Doncs, com a només blogs, explicarem què està passant a la zona agrícola de Cal Trabal, perquè està afectada per un projecte urbanístic i venim a explicar la nostra lluita i en el punt que es troba actualment a aquesta lluita. Pero no sé la... con este concepto, creo. Sería una buena idea. Abans de que es construís el barri de Bellvitge, tot, absolutament tot, eren camps. Aquí no hi havia res, ni estava la Gran Via, ni res, tot eren camps. I aquesta zona, fixeu-vos la importància que tenia llavors, era, li deia, la despensa de Barcelona. O sigui, tothom a Barcelona s'alimentava del que en aquests camps de la Marina de l'Hospitalet es conreava. I ara només queda aquest trosset, 43 hectàrees. Va. Estem al delta del Llobregat, que és un espai protegit. És un espai on hi viuen o hi passen fins a 100 aus diferents, moltes d'elles protegides. El 80% de la biodiversitat, és a dir, de les plantes i de les aus, de tot l'Hospitalet està aquí. Llavors, si aquest espai el mirem ara i ens l'imaginem amb aquests edificis, no?, al davant, tapant tot això, això té greus afectacions, perquè canviarà la manera no només de veure, sinó de viure, no? Ens afectarà directament al que mengem, perquè això ja no seran camps de conreu, amb el que respirarem més contaminació, perquè faran noves carreteres, serà més mobilitat de vehicles. Per tant, augmentarà la contaminació. Aquell projecte deia que fins a 53.000 tonelades més respiraríem de CO2. Si tu a aquell espai on està l'aqüífer i poses ciment, l'aigua ja no va a aquest subsol, ja no va a l'aqüífer. S'aniria a les clavegueres. Per tant, tindrien manca d'aigua. Vale, imagineu-vos que tot aquest cultiu va a parar, per exemple, m'ho invento, als menjadors escolars de la ciutat. Guai, no? Que poguessin menjar... Menjar agroecològic, vale? De proximitat i amb unes garanties de que la gent que està treballant aquí té unes condicions de vida dignes. Qui conrea aquests terrenys són pagesos, sí, però són pagesos que tenen el terra llogat, per dir-ho d'alguna manera, no és seu. Els amos d'aquests terrenys són constructores, són immobiliàries, és a la porta del Barça, té terrenys aquí. És el que estan esperant és que un pla urbanístic com el PDU Gran Via tiri endavant, perquè llavors el que farà l'Ajuntament és, si aquí tenen 10 hectàrees de camps que estan conreant els pagesos, l'Ajuntament els hi canvia aquestes hectàrees per un altre lloc on sí poden edificar, i és aquí on ells guanyen diners. Els camps els hi foten, els camps. El dinero. No les importa dónde cultivemos o lo que sea, solo el dinero. Solo quieren que... Pues, aparte del coronavirus, mira como a ellos no han tenido COVID. Ellos no van a coger el COVID o lo que sea. Ellos están en su mansión, tan tranquilos, sin preocuparse de lo que les pasa a los demás. Y ya está. Bueno, la cosa es, aquí tenemos justo un ejemplo de que no siempre se pasa de ti, sino que a veces se pueden frenar las cosas. Sí que es verdad que una persona sola no lo puede hacer. Siempre necesita organizarse y necesita de alguna manera tener un soporte, una razón de por qué lo hace. Y también entender que como este planeta es de todos y solo tenemos uno, todos tenemos que hacer algo para poder estar todos conviviendo en él. País solo manda que tiene dinero y ya está. Es mío. Eres tú y todos. Vale, pero hay un montón de cosas que podemos hacer a nivel individual que van a conformar colectivos que van a poder seguir presionando, ¿vale?, a la administración. En el 2018 se creó la cooperativa de consumo que era Asbuti. ¿Vale? Una cooperativa de consumo no es bien una empresa, pero es un grupo de consumidores que se juntan para comprar el producto al productor, sin intermediarios. Entonces, ¿qué compramos? Compramos verduras en el parque agrari, en un productor, un pagés, y las llevamos desde el punto de donde se producen al punto donde se consumen en una bicicleta de carga.
¿Qué quiere decir? Que no utilizamos energía. Energía sí. Esta. Combustibles. ¿Combustibles qué? Yo consumo, Gasolina. Gasolina, ¿vale? I mengem sa, perquè mengem aliment que no té pesticides, no té químics. Llavors, si l'Ajuntament hi posés voluntat i facilités que això fos possible, això ho podríem fer aquí i podríem fer comunitat, podríem fer moltes coses, no només menjar sa, podríem fer molts projectes comunitaris, no? Per exemple. Quan una empresa que contamina mucho intenta darse de ecológico poniendo que o sea, ahora cuidan el planeta, que es reciclable, bla, bla, bla. Que al final tots som natura, nosaltres també som natura. I en lloc de destrossar el món en el que vivim, hem de tenir cura d'ell, perquè hi vivim, amb el planeta. Vull dir, de nosaltres depèn, no? A nivell individual i les grans empreses amb el nivell més gran, però totes hem de posar el nostre granet de sorra per aconseguir revertir aquest model econòmic que ens està matant a totes i al planeta. Pues lo del greenwashing, que las empresas suelen estar fingiendo que hacen mucho por la naturaleza, como por ejemplo pintando que sus botellas son reciclables y ese tipo de cosas. Y incluso aunque sea verdad lo que dicen, eso no suele afectar mucho al bien del medio ambiente. Solo lo hacen para básicamente promocionarse como grandes personas y que ayudan a la naturaleza, cosa que no son. O sea, es una cooperativa que vamos a ayudar para que hemos decidido todos para que los padres dejen a los hijos a lo que estamos haciendo, montando la empresa de guardería y también cafetería igualmente. Y esta cooperativa se ha decidido desde el instituto y una empresa, un local, hay un local y que ahora lo estamos montando para que los niños tengan un poco de espacio también y nosotros podemos ayudar a ellos también. I la idea ha sigut, doncs, jo pertany al grup sostenible del centre, i tenim la intenció d'educar o inculcar als nanos tot el concepte de sostenibilitat, de l'alimentació sana, i per això estem contents d'haver-los portat aquí, perquè creiem que d'aquesta manera podem, no potser a curt plaç, però sí a llarg plaç, doncs sensibilitzar els alumnes per diguem-ne, tot el que és l'economia cooperativa, la sostenibilitat, el menjar sa, el reciclatge de les 3 R's i tots aquests temes. Així que crec que pot ser molt positiu per tothom. I que també no seria bé que muntaran edificis aquí, ¿sabes? Perquè és com que tiene que haver espacio para también para cultivar y eso lo del huerto. Ahora ya que están construyendo todo tecnología y todo y tal, está muy bien que hagan a un huerto y que lo sepan cuidar y todo eso. I crec que ha sigut bastant positiu perquè hem començat com molt perdudes i no sabien de què se'ls parlava, com parlaven de cooperativisme o de decreixement o d'aquests conceptes. I ara cada cop, a més d'haver-los entès, els tenen més presents a la seva vida i els posen més en pràctica. Per tant, jo crec que ha anat com molt bé i molt positiu, la veritat. Tenim un trosset de riu que pertany a l'Hospitalet i l'hem d'aprofitar i passejar i passar estones amb ell, no? També perquè allò que s'estima és més fàcil després poder cuidar-lo, no? S'estima allò que cuides, o a la inversa, allò que cuides és el que estimes, també. I ja està, i res més, que moltes gràcies. Gràcies. En plan... Sí, jo també, però sí que sí. Estan les Masies, que és patrimoni històric, que s'estan caient a trossos i ningú fa res, perquè no sigui així. Això no s'està conservant. Més coses. Aquestes edificacions que posen aquí, hem dit que és part de migració de les aus. Si li posem aquestes barreres de formigó i de ciment, s'estavellaran aquí. De fet, està passant. A Plaça Europa s'estavellen les aus.
Només Blocs. Pues nosaltres som de Només Blocs. Vale, i ens vam organitzar com va dit la com ha dit la Emma abans. I quan el vaixell es trenca, tot el petroli que es queda allà al mar, què li passa? Mira, per aquí volem també parlar. Sí. Pues que tots els animals que estan ahí pues es moren. Vale. I comencem una altra vegada amb la cadena de si no hi ha animals, no hi ha, no hi ha, no hi ha, no hi ha. Grupo que han conseguido que aquí no se hagan unos bloques y que esto sea un, es el único espacio verde de Hospitalet. O sea, me parece bien que con todo el esfuerzo que haya hecho muchas personas hayan parado la construcción para que no se hagan, porque si no es que no habrían más zonas verdes aquí en Hospitalet y nos quedaríamos pues sin nada. Como los ricos están construyendo muchos edificios, pues contaminan y entonces ya queda por el hospital de Belviche, queda poca naturaleza y pues sin la naturaleza pues no vivimos, porque la naturaleza es muy importante en verdad. Y la naturaleza, los árboles, son los que nos da oxígeno y si no tenemos oxígeno nos extinguiríamos y si nos extinguimos los animales también se extinguen porque necesitan también oxígeno para respirar y nosotros también. Avui hem vingut aquí a Can Treball, a la zona Can Treball de l'Hospitalet, perquè des de fa 2 anys col·laborem amb el projecte de Coava, Fem Eco, i hem estat treballant el tema de Can Treball, que és l'última zona agrícola que queda a la ciutat d'Hospitalet. Aleshores, avui hem vist en directe la zona, hem vist els camps i hem entès molt millor tots els conceptes que hem treballat al llarg d'aquest projecte de Coava. Ya ha dicho Emma que aquí queda el 80% o más del 80% de toda la biodiversidad de la ciudad. Por lo tanto, si esto también me lo cargo, ya me estoy cargando el filtro, ¿vale? Me estoy cargando el pulmón que nos va a dar de respirar. Nos ha parecido bastante guay lo que nos han informado, porque así podemos conocer un poco más del barrio y cómo están, quieren construir estos edificios para acabar con toda la fauna y la flora que tiene Hospitalet. La colaboración con el Instituto Eduard Fonseré pues es muy buena, los profesores se implican mucho en los talleres y bueno, y los chavales suelen estar bastante atentos y bueno, estamos muy contentos con ellos. A mí lo que me llegó mucho a importar de esto, de esta excursión, ha sido lo que tenemos que llegar a tener que hacer para poder vivir la vida bien y merecida. Porque si vamos a tener que llegar a morir por contaminar y por nuestra propia culpa, no me llega a parecer muy bien del todo. Pues ara veurem, no, quan estem allà, quines repercussions reals tenen a la nostra vida això i com ens afecta. Que el ayuntamiento lo haga público, que está en su mano y que lo pueda ofrecer a esas entidades, colectivos y se genere esa otra manera, ¿no? de alimentarnos, de gestionarnos y esa es la lucha en realidad. Y ahí es donde estáis muchas organizaciones, cada una desde un lado, unos más centros en producción, Ah, opino que no se tendría que hacer tantas construcciones en espacios así agrícolas para los cultivos y tal. Sí, creo que hace falta más vueltos y más cosechaciones de plantas y de frutos que tanto edificio para nada, para dañar la sociedad y el culturismo. Creo que no es justo que hacer edificios porque nosotros también necesitamos los campos per fer verdures, a fruita. L'any 2015, fa 5 anys o 6 ara ja, un grup de veïns i veïnes del barri de Belviche, que tenim aquí al costat, ens van assabentar que l'Ajuntament i la Generalitat volien tirar endavant un projecte urbanístic.
un projecte urbanístic que afectava a la zona de, agrícola de Cal Trabal i als voltants de l'Hospital de Bellvitge i de l'Oncològic, que tenim aquí a l'altra banda de la Gràfica. Es diu PDU Gran Via, i així van començar doncs, una difusió i una lluita per la preservació de Cal Trabal i evitar que es construïssin fins a 26 edificis que no són habitatges, que no era res social, no?, pels veïns i per les veïnes, que serien hotels, oficines, centres comercials... Bueno, volíem lluitar perquè això no es tirés endavant, perquè no repercutia a cap solució doncs, per als barris o per a les persones que hi vivim. I la majoria d'edificis, o alguns d'ells, la majoria no, però alguns d'ells, anaven a ser tan alts com aquest hotel que tenim aquí, l'Astèria, que són més de 100 metres d'alçada. Llavors, ara mateix, aquest projecte urbanístic, la llei ha dit que no es podia fer. S'ha aturat. S'ha aturat. Van guanyar aquesta batalla. Però clar, l'Ajuntament de la Generalitat no s'han quedat de braços creuats i ho estan tornant a redactar. Faran un nou redactat, però en essència serà el mateix. Construir, afectar la zona agrícola de Cal Trabal i, bueno, es tracta al final d'un model econòmic i d'urbanisme que, com deia abans, no repercuteix directament en les persones i en les necessitats de la ciutat, no? Que seria construir ambulatoris, construir escoles, perquè això és una necessitat, és un... tindria un efecte directe beneficiós a les persones que vivim als barris, a la ciutat, perquè és una lluita de ciutat. O sea, esos edificios van a haber oficinas, van a haber... ¿Esa gente cómo se va a mover? En coche. ¿Vale? Todo eso, ¿qué pasa? Son... más emisiones, ¿vale? 53.000 toneladas de CO2 al año más, supondría esto. Eso es una burrada. Lo que permiten estos cultivos es producir lo que necesitamos, además de transportarlo de una forma que no generamos contaminación y además no se desperdicia nada. Es el derecho a tener las necesidades básicas cubiertas. Y es un derecho que tenemos que tener todos cubiertos. Entonces, si unos tienen demasiado, otros tienen demasiado poco. Y la forma de buscar el equilibrio. Es un tipo de economía que no busca enriquir-se, que no busca els beneficis econòmics, sinó busca els beneficis de les persones. ¿Vale? Vull dir que el primer de tot és el benestar i el bon viure, d'alguna manera. ¿Vale? Igual no farem una transacció econòmica, o sí, però no necessàriament. Igual podem fer un intercanvi. I si jo et faig això, jo què sé, m'invento. Jo et faig la logística, perquè jo treballo de la logística i tu necessites algú que et porti paquets de A a B. I jo no en tinc ni idea de fer una web, per exemple. I tu, la teva especialitat és fer webs. Doncs mira, ja ho tenim. ¿Vale? El farien servir als homes de dormitori. Però les dones eren les que sostenien la vida. El que ha passat al nord d'Hospitalet, ¿vale? Que hi ha... Sembla que no han estat atentes, però segur que amb el temps això ha estat una petita llavor i que ha calat en el fos amb ells i en algun moment els hi farà el clic i s'adonaran de que, ostres, això que em va parlar és això que ara estic veient o estic escoltant, no? I això sumarà les lluites futures que han de venir perquè el model econòmic que ens estan imposant és molt fort i cal revertir-ho.